anys foscos i estranys, ni un duro a la butxaca i tot d'il·lusions al cap. No hi havia Barcelona més que l'empenta de la gent, una gent que estava farta de 40 anys rebent. I després de secta sonicat passaràs a la rumba barrejada en ritmes com ara la cúmbia i la milonga. Cantaves el mestissatge a ritme de ventilador, als barris de Barcelona sempre els hi feies cançons, cançons que denotaven un immens feedback a l'encens que ens regalaves un tema o dos en català. I la rumba es fonia en ritmes com ara la salsa i a poc a poc la rumba es tornava a tarumbar. Forçaves la màquina de nit i de dia, com deies a la cançó.